Buongiorno ragazzi, el giro del mondo a piedi, giorno 36, 36 ja, arribarà un moment que perdré el compte jo crec, però bé, en fi, crec que bastant difícil de superar aquest lloc d'acampada, increïble, nit molt tranquil·la, res de vent. Aquests últims dies he estat fent pocs quilòmetres, 20 i pico, tal. Què us sembla avui un etapon? Un etapon d'aquests de més de 40 quilòmetres. Intentem-ho. Porto 6 minuts caminant i aquest és el punt més alt que estaré en tot el dia. Avui toca baixada i pla. I primera parada, San Remo, 8,8 quilòmetres. Primera vegada que em falla greument, entre cometes, el mapi. Deia que hi havia un camí que anava directe cap allà i no és cert. M'he trobat ara un munt de plantes, superacrescut, fins i tot alguna barrera física que havia ficat algú per no passar i m'obliga a tornar enrere, doncs he perdut aquí uns bons 20 minuts, mitja hora o així. No és el millor començament si vull fer 40 quilòmetres. Bé, baixant per un altre camí, impressionant aquest, les vistes. A veure si aquest té sortida. El mapa diu que sí. Uf, hi havia camí, Però quin camí? Recrescut, amb parts que hi havia esbarzers i tal, en fi, ja està. Per avui, tot recte. Bé, el tema aquest dels reptes us va agradar bastant, el de França, molts comentaris al tema del croissant. Crec que us està sent divertit i molta gent m'ha preguntat quin és el repte d'Itàlia, no? A Itàlia també hi ha croissants, li diuen cornetto, algun cornetto menjarem. Però no serà menjar ni cornetos, ni serà menjar una pizza cada dia, com molts m'heu proposat. No per falta de ganes, perquè a mi m'encanta la pizza, però bueno, per canviar una mica, no? Que no sigui sempre coses de menjar. D'acord, el repte d'Itàlia serà creuar un pont cada dia. Hi ha molts ponts, no, a Itàlia? Suposo, no ho sé. Ahir em vaig creuar un, vaig creuar uns quants, us deixo les imatges d'un que vaig creuar a Ventimiglia. Bueno, no sé. El repte de França va ser molt fàcil trobar pastisseries, boulangerie. A Itàlia jo crec que també ho serà. Veurem. Què veuen els meus ulls? Mira, si fins i tot m'avisen. Signor Enrico Luzzano Pino, in 20 metri hay un ponte. Mira, no és el pont més maco de la història, però és un ponte. Repte complet per avui. Matí fantàstic, encara hi ha poca gent al carrer. Avui és diumenge, l'últim diumenge abans que tornin els nens al col·le. No tinc clar si dilluns és festa o no, perquè aquí no fan res. Aquí fa una cosa que es diu la Befana, que és com una espècie de bruixa que cremen i és la que reparteix els regals a la nit del 5 al 6 de gener, als nens italians. Bueno, crec que és així. Si m'equivoco, que algú em corregeixi. Llavors, bé, aquest matí suposo que hi haurà bastanta gent per aquí. I aprofito aquestes hores, de tranquil·litat. Bé, el mapa sortia que aquí hi havia un túnel per ciclistes que travessa aquesta muntanya d'aquí. No sé per què, en comptes d'anar pel litoral, suposo que és massa escarpat. Ens han fet un túnel que suposo que antigament era pels cotxes, però l'han convertit en via ciclista. Vaig a veure si poden passar peatons, home. Dic jo que sí, no? Val, sí. Ciclo pedonale. Pel que he vist al mapa, semblava bastant llarg, aquest túnel. A veure quanta estona més estic. Són les 9:41, ara el rellotge, el Garmin, com no tindrà GPS, es tornarà tonto, però bueno.
Doncs ben minutets, en aquest túnel. Déu-n'hi-do, 2 quilòmetres o així, suposo. 2 quilòmetres i pico. Déu-n'hi-do. Arribo a la ciutat de San Remo, a la regió de la Ligúria italiana, capital, Gènova. Aquesta zona s'anomena Riviera dei Fiori. El primer que em topo, i em sorprèn molt, és aquesta església ortodoxa russa. Aquests daurats, aquestes torres en forma de ceba, molt maco. Malauradament no he pogut entrar perquè estava tancat per litúrgia. Hi havia missa. San Remo, vila de platja i palmeres, però pel que realment és coneguda aquesta ciutat és pel Festival de Música. Festival de Música de San Remo. Es porta celebrant des del 1951 i, de fet, el Festival d'Eurovisió es va inspirar en aquest festival, el Festival de San Remo. A dia d'avui, el guanyador de San Remo va, si vol, a Eurovision. Aquí, el Teatre Ariston és on es celebra cada any. Sincerament, m'esperava una altra cosa, no un simple cinema. Dues parts molt diferenciades. Aquesta zona, on hi havia les tendes, els bars i tal, i la zona de la ciutat antiga, on sorprenentment sol haver-hi més turistes, però aquí no. Aquí la majoria de gent està a baix. Hi ha una espècie de turó amb carrers estrets, arcs que passen per sota les cases. El nom d'aquesta ciutat ve de Sant Ròmulus, un bisbe del segle IV que, segons la tradició, vivia com a ermità en aquestes muntanyes. El perquè d'aquests carrers amb cases connectades entre si? Doncs, segons he llegit a internet, per protegir-se dels pirates. Última curiositat. Alfred Nobel va viure aquí els últims anys de la seva vida. Des de San Remo va escriure part del seu testament que acabaria creant els Premis Nobel. Sempre us he dit que a Itàlia i França els vull passar el més ràpid possible. Així que sempre que faig turisme tinc aquesta contradicció entre estic perdent temps, estic visitant, podria fer més quilòmetres, però en aquest cas crec que ha estat un temps ben invertit. A uns quants quilòmetres ja de San Remo, queden encara bastants quilòmetres, però es presenta un dia fantàstic. Fantàstic, increïble, assolellat, al costat del mar, via ciclable, sense cotxes. No es pot demanar més. Travessant un altre pont. La idea era passar per aquest pont d'allà, però està destruït. Bueno, l'estan remodelant o el que sigui. I he hagut de travessar per aquí, i he hagut de fer una volta de... He perdut uns quilòmetre i mig, així. Actualització 2 del migdia. Queden encara 23 quilòmetres, quasi res. Però bé, caminant aquí no hi ha problemes. Avui, cap problema. Actualització 3 de la tarda, seguim. Fantàstic, fantàstic, meravellós. Ara he passat pel poble de San Stefano al Mare, mira, un poble que me'n recordo. I bé, molt maco, hi ha el passeig també, amb l'església aquesta de fons, la gent prenent alguna cosa, ambientillo. 17 quilòmetres queden, seguim. Actualització 4 de la tarda. Encara queden gairebé 12 quilòmetres per arribar a on passaré avui la nit, que és un hotel. Un hotel. Avui et toca. Normalment faig la mitja d'un cop cada 4 dies, no? Doncs avui toca. Bé, aquesta nit, és a dir, quan vosaltres veieu aquest vídeo, ja estarà disponible el podcast. El 6è episodi del podcast el podeu trobar a Spotify si busqueu El món als teus peus, i me'l fa el Sergi Marín, i, ostres, va molt bé, m'ha dit. Diu que té 1.000 subscriptors, és a dir, si l'escolteu sovint, subscriviu-vos i doneu-li una puntuació de 5 estrelles, que tot això sempre ajuda, no? I, bueno, té no sé quantes mil oients ja en total de tots els capítols. Està molt bé, tenint en compte que és un podcast en català, és nou i és una cosa tan específica com un viatge a peu, etc, no? Molt bé, moltes gràcies. Actualització 5 de la tarda, port de la ciutat d'Imperia. Queden encara 7 quilòmetres, Déu-n'hi-duret.
Bueno, s'ha canviat, ja s'ha baixat el sol. Estic tan abrigat perquè quan passa una mica de vent és fred i necessito el tallavents, perquè si no, malament. Bé, fantàstic dia, però ja tocaria anar acabant perquè estic una mica cansat. Buah, no, sisplau, no. Oh, no. Oh, no. Buah, vaya liada. Liada pardíssima. He d'anar per aquí. Està xapat per alguna obra. Podria saltar-m'ho, però a saber què em trobo davant. Potser no hi ha res, o potser... Risanamento condotta hídrica. Algun tipus de renovació de conducte hídric, això vol dir. Podria ser un pont que tallessin. Vaya liada, te parla, tia. Ja vaig just de temps. Bueno, just de temps. Ja anava a caminar a fosc, no? Però és sobre ara de tornar enrere fins a no sé on i pujar per la carretera. Per començar, hauré de caminar per la carretera, que a aquesta hora del dia a les fosques és un rotllo i a sobre perdre temps. Buah, aquesta m'ha destrossat, Doncs bé, ja he fet la desviació, ja estic a dalt. Al final han sigut 700 metres de desviació i una pujadeta considerable. I el que toca afrontar és una carretera relativament estreta, amb poca il·luminació i sense voral. Espectacular. Sis i 12. Carretera superada. Buf, mira, carretera de la muntanya, de revolts a l'esquerra sense visibilitat, que això és molt important perquè l'esquerra és per on camino jo perquè em vegin amb el frontal. Amb bastant de trànsit, de nit i a Itàlia, que no tenen fama de ser els meus conductors. Poc més xungo es pot arribar a fer, I sense voral. Em direu, has de comprar el xaleco? Sí, l'he de comprar el xaleco, però independentment del xaleco o no, aquí el perill era que els revolts no em veien els cotxes que venien en alguns d'ells, perquè hi havia un mur i no hi havia visibilitat. I aquí és el veritable perill, perquè a vegades els cotxes passen molt a prop de la paret i aquí són tal. Bueno, en fi, hi ha un moment que no ho he gravat, però m'he canviat a l'altra banda, depèn d'algun moment, perquè era més segur. Bé, crec que queden uns 2 quilòmetres i pico per arribar a l'hotel. Som-hi! Bé, ja estic aquí. 46 quilòmetres segons el Garmin. Jo no me'n fiaria gaire. Avui havien de sortir 41. He fet més perquè he fet turisme per San Remo, perquè pel matí m'he desviat per una zona que no hi havia al camí, us en recordeu, i per aquest desviament d'última hora. Però igualment l'hora 46 no va acabar de quadrar perquè, clar, hi havia molts túnels avui, el rellotge allà no agafa GPS, fa un lío, i després els carrers de San Remo també tenien com uns pòrtics, molt poca senyal de GPS. No ho sé, si fos 46 seria gairebé rècord, Jo ho poso en dubte. Però bé, 42, 41 segur. 2 cafès, un a la tenda i un al bar, i un cornetto pistacchio. Persones amb les que he parlat, he volgut entablar conversa amb uns que m'han mirat mentre estava parlant i dient una tonteria i s'han rigut. Els he dit xau, però després no hi ha hagut més d'això. Llavors no, al final no he parlat amb ningú. Refrescos cap i diners gastats, 4,30 euros de l'esmorzar aquest, 60 euros de l'hotel. L'hotel és una caca. S'escolta tot al voltant, és antic, però realment era l'única opció. No hi havia cap opció bona. N'hi havia més, però cap de bona. Llavors, doncs, mira, és el que hi ha, tu. M'ha servit per fer bastants quilòmetres avui, que era el que m'interessava. I 2 euros
d'una cervesa que m'he comprat. No sol beure alcohol, però avui estem de celebració, perquè avui, en algun moment, no sé on, no sé quan, hem arribat als 1.000 quilòmetres. Iuhu! 1.000 quilòmetres, Déu-n'hi-do. 1.000 quilòmetres en 36 dies, no? Bé, doncs caldrà fer una mitja. Només queden 25.232. Doncs si fem una mitja, això voldrà dir que en, 30 mesos, segur que faci les matemàtiques, en 30 mesos vol dir que ja ho tindrem això, que això són menys de 3 anys. Ja veurem. Bé, avui tinc una pregunta a la foguera, que és, em pregunten si em sento sol i tinc por quan estic acampat. Bé, el podcast respon a aquesta pregunta, l'enfoco d'una altra manera, val? Però avui respondré quan estic acampat si tinc por. No tinc por a menys que comenci a sentir sorolls realment tipus porcs senglars o persones o coses així xungues, no? Jo els primers cops que vaig acampar a la meva vida sí tenia por. Tenia por. Sabia que no em passaria res. Al bosc no t'ha de passar res, no t'ha de venir ningú a fer res, però igualment qualsevol soroll que sentis, qualsevol una mica de vent, una mica d'això, el teu cervell es pensa que és una criatura que t'ha de venir a matar, no? Llavors, això fa por. Però a la mesura que comences a acampar molt, jo ja porto anys acampant, fem travesses, la Transpirinenca, la Via Alpina, la Transcaucàsica, etc., ja perds aquesta por. Igualment per la nit, si tu tens por i vols començar a fer aquest tipus de coses, et recomano que et fiquis auriculars amb música i dormis amb taps, perquè així deixes d'escoltar aquests sorolls i més o menys a mesura que vagi passant el temps et va passant la por. Però és perfectament normal, a mi també em passava. De fet, no és que no tingui por, és que estic gaudint molt de les acampades. Jo pensava que se'm faria llarga la nit, era una de les meves principals pors quan estava plantejant aquest repte. Aquestes nits llargues d'hivern, que a les 5:30 ja és fosc, aquesta època de l'any que estem ara. I no, que va, ho estic gaudint moltíssim perquè és el moment que edito el vídeo, parlo amb gent, miro les xarxes socials, no sé què, escolto el Barça, com ahir, que vam guanyar. Bon partit, Pericos. Jo no odio els Pericos, al contrari, em calleu bé. Però, en fi, ens vau tenir contra les cordes, però al final vam guanyar el Barça. Val, ja està, vinga, que m'estic enrotllant. Demà per mi és 5 de gener, per vosaltres demà és 6 de gener i no hi haurà vídeo. El 6 de gener no pujo vídeo. El que faré serà un directe per la nit, a les 7. Bueno, tarda nit, de 7 a 9 més o menys faré el directe. D'acord? L'altra vegada, el directe que estava programat, la gent va entrar i no va poder veure el directe perquè el vaig haver d'obrir a un altre enllaç, perquè ve una mica d'això. Aquesta vegada espero que no passi, però pot ser que passi, d'acord? Llavors, si arriba a les 7 i esteu esperant el directe i no comença, aneu al meu canal de YouTube i mireu a veure si hi ha alguna altra pestanya de directe oberta, perquè potser m'ha tornat a passar el mateix, d'acord? Paciència, per aquests problemes tècnics no me'n surto, però bé, sí. Fins demà.